vivenda en la qual ens venen la hipoteca després se pot convertir en una llosa que pot acabar, com avui també, ahir el xaval de Granada, però avui a Burjassot també un s'ha tirat per les escales i hi ha gent aquí present que també ha fet intent de suïcidi, el que passa que no s'ha fet públic. O sigui, la gent que ve a la plataforma, quan els veiem, venen en una tensió molt forta. I de veure que no són els únics, la força que tenim és esta, estar units i saber que no estem tots sols.